L'amic del petit tiranosaure. Hi havia una vegada un petit tiranosaure que no tenia amics perquè se'ls cruspia a tots. I és que pobre tiranosaure tenia un problema. I és que sempre tenia molta gana. Feia un amic, parlaven, ell estava molt content, però al cap d'una estona li començava a fer un rau-rau a la panxa i al final no podia més i nyam! Es cruspia l'amic. Després deia perdó, perdó, però ja era massa tard, ja se l'havia cruspit. Un dia, el petit tiranosaure estava enmig del bosc, plorant, tot desconsolat. Acabava d'empassar-se un altre amic. Estava molt sol i sabia que no tindria mai cap amic perquè sempre se'ls acabava cruspint. I només pensant això, encara plorava més. Llavors, se li va acostar algú. En Molló, un ratolí que venia d'un altre bosc. I el petit tiranosaure li va dir, no t'acostis, no t'acostis, no puc tenir amics, que me'ls acabo cruspint. Però en Molló li va dir, no pateixis. Jo n'estic segur que tu i jo, d'aquí 3 dies, serem amics. I no et preocupis, tinc el poder de tornar-me immenjable. Només cal que digui mentalment una fórmula per agafar, de seguida, un gust fastigós. I l'has dit aquesta fórmula? Va preguntar el petit tiranosaure. Acabo de fer-ho, va respondre el Mollo. Més tranquil, el petit tiranosaure li va explicar que no podia tenir amics perquè acabava agafant molta gana i sempre se'ls acabava cruspint. Escolta, li va dir Mollo, tinc moltes ganes de ser amic teu. Ja estic convençut que ho aconseguirem, però primer has de menjar. Et faré un pastís, sóc un pastisser excel·lent. I tot repetint mentalment la fórmula, en Mollo va obrir la seva maleta a cuina i es va posar a fer el pastís. Quan va acabar, se'n va tallar un tros petit per ell i la resta el va donar en el petit tiranosaure. Va arribar l'hora d'anar a dormir i es van acomiadar. El Molló va passar la nit en un amagatall perquè dormint no sabia dir la fórmula i només faltaria que el petit tiranosaure li agafés gana i se'l cruspís. L'endemà al matí es van tornar a trobar. En Mollo va preparar un pastís, el va posar a coure i després li va dir, has de ser capaç d'entrenar-te per no menjar-me. Ara mateix, per exemple, no he dit la fórmula. El petit tiranosaure hi va posar una cara, va mirar el pastís, oi, li va semblar que tardava molt a coure's. Va llançar-se sobre en Mollo, però tal com se'l va posar a la boca, el va escopir immediatament, perquè tenia un gust fastigós. Uf, va dir Mollo, amb prou feines he tingut temps de dir la meva fórmula. Ha anat d'un pèl. El petit tiranosaure estava avergonyit d'allò que havia fet i se sentia molt desgraciat, pobret. No et preocupis, li va dir Mollo. Confio en els teus progressos i d'aquí 2 dies segur que serem amics per sempre. Quan s'acomiadaven, el petit tiranosaure va preguntar-li, i per què no repeteixes la fórmula tota l'estona? Així estaries segur i ningú no et menjaria. Home, va dir Mollo, perquè quan no estic en perill prefereixo tenir bon gust. L'endemà, en Mollo va dir al petit tiranosaure que aquesta vegada el pastís trigaria una estona més a coure's. I també li va dir que no pensava dir la fórmula. El petit tiranosaure es va tirar a terra plorant. Vull menjar-te, vull menjar-te, vull menjar-te, anava cridant. Però no va menjar-se-la en Mollo, perquè el pastís va estar llest just a temps. Ja veuràs, li va dir en Mollo. Només ens cal aconseguir una altra cosa.
i estic convençut que demà serem amics per sempre. L'endemà, el Mollo feia la cara molt llarga. Portava el braç enguixat. "M'he trencat el braç", va dir. "Ho sento, però no puc fer cap pastís." "Tindràs gana", va afegir. "Molta gana! Però jo no diré la meva fórmula. I si vols, se'n pots menjar. Vinga, menja'm." Però no. El petit tiranosaure, el que va fer, va ser dir-li, "Escolta, com es fa un pastís? Ja el faré jo. Tu m'ho expliques i jo el faig." I així va ser. El petit tiranosaure es va posar el davantal, va obrir la cuineta, va tirar els ous, va tirar el sucre, va remenar, mentre li anava explicant tot en Mollo, fins que, tatxan, va acabar el pastís. Aconseguir acabar el pastís i no menjar-se el seu company. Quan el pastís va estar cuit, en Mollo es va treure el guix. "No m'he trencat el braç de debò", va dir. "Estàs enfadat amb mi?" El petit tiranosaure no estava gens d'enfadat. Se sentia orgullós i feliç, perquè per fi tenia un amic per sempre. I quan t'ha contat, aquest conte s'ha acabat.